Bon dia, nois i noies. Avui comenceu un projecte molt interessant, el Dia de la Diversitat. El Dia de la Diversitat és un programa educatiu que té com a objectiu sensibilitzar i debatre sobre els drets humans. Però no us penseu que serà sempre escoltar-me a mi, sinó vosaltres sereu part principal d'aquest projecte. Què vol dir? Que vosaltres acabareu creant una obra artística, ja sigui un videoclip, un curtmetratge, un ball, etc., on expressareu algun dels drets que tractarem a classe i intentareu mostrar-lo per la resta de la ciutadania. Jugarem, farem dinàmiques, farem tallers, sortides fins i tot, que ens serviran per englobar tot el que no sabem sobre els drets humans. La primera part consistirà a tractar sobre diferents documents, diferents imatges, on s'haurà d'analitzar quins drets són i haurem de trobar en quines situacions de la vida se segueixen o no se segueixen. Seguidament, haurem de pensar propostes artístiques, com són vídeos, balls, cançons, per poder representar aquests drets humans. Un cop ja tingueu totes aquestes idees ficades al cap, ens trobarem al Dia de la Diversitat, on diferents entitats de la ciutat de Barcelona que treballen dia a dia amb aquests drets ens podran explicar més properament en què consisteixen. Per últim, ja entrarem en la matèria d'aquest projecte, que serà quan vosaltres haureu de crear aquesta obra artística. Llavors, si us sembla i esteu preparats i preparades, comencem! El primer que haureu de fer serà dividir-vos per grups d'entre 4 i 6 persones, sempre seguint el que el vostre professor o professora us digui. Per tant, ell o ella serà qui sabrà com us heu de distribuir. Un cop estiguem dividits i dividides per grups, se'n repartiran unes carpetes i un seguit de pòsits. El que haureu de fer serà mirar els documents que hi ha dintre i intentar analitzar les diferents imatges, notícies, etc. que us aneu trobant. Dividiu-vos en grups de 4 a 6 alumnes. Repartiu les carpetes amb els materials sobre drets humans. Converseu sobre el material que heu rebut i enganxeu un pòsit a sobre. Quan acabeu, seguiu amb el vídeo. No s'acaba aquí aquesta part del projecte, sinó que també haureu de pensar, dins dels drets que heu trobat, alguna situació, ja sigui de Barcelona o de la resta del món, on creieu que aquest dret s'està vulnerant. Un cop tinguem aquestes dues parts fetes, haurem d'exposar tot això tractat dins el grup a la resta de la classe. Preparats i preparades? Doncs comencem! Identifiqueu situacions on es vulneren els drets que heu trobat i escriviu-les. Quan acabeu, feu l'exposició a l'aula. Molt bé, això, no? M'han comentat que esteu treballant de valent. Ja teniu clar una miqueta més quins són els drets humans que hem anat tractant anteriorment? Doncs anem amb el més divertit, la guia jove. La guia jove del Dia de la Diversitat és una guia interactiva i visual on vosaltres hi plasmareu tots aquests projectes que aneu fent al llarg dels mesos. Aquesta guia recollirà totes les vostres creacions artístiques, ja siguin curtmetratges, obres plàstiques, balls, cançons, etc. L'objectiu serà que qualsevol persona pugui entrar-hi i conèixer els drets humans d'una manera més dinàmica, més divertida i més didàctica. En definitiva, amb la vostra ajuda, volem crear una guia interactiva que ajudi a la resta de persones a conèixer els drets humans i a trobar maneres de respectar-los i salvaguardar-los. Molt bé, doncs, ara que ja sabem de què va el tema, què us sembla si ens posem mans a l'obra? Primerament, el que haurem de fer serà tornar-nos a dividir per grups. Poden ser els mateixos que havíem fet anteriorment o uns de nous. Recordeu, entre 4 i 6 persones i sempre seguint les indicacions del vostre professor o professora. Un cop estigueu dividits i dividides per grups, haureu de decidir dues coses. La primera serà quin de tots els drets que hem tractat és el que més us ha agradat i us agradaria treballar. I la segona és quina creació artística voldríeu fer per expressar aquest dret. Podeu fer un videomuntatge, com podria ser un spot publicitari, un curtmetratge, un videoclip. També podeu escollir una creació plàstica, com un mural, un còmic, una il·lustració, un cartell, o fins i tot podeu fer una cançó, un poema o un ball.
El més important és que sigueu ben creatius i creatives. Però va, abans de començar amb tot això, quin dret i de quina manera us agradaria treballar-lo? Un cop ho tingueu decidit tots els grups, ho exposareu davant de la classe i de totes aquestes escollirem la que serà la proposta final que presentareu a la guia jove. Dividiu-vos en grups de 4 o 6. Proposeu un dret i una proposta artística per treballar-lo i anoteu-la. Seguiu amb la dinàmica que s'explica a continuació. Ja ho tenim, oi? Doncs, com és una decisió ben important, què us sembla si utilitzem un joc per escollir quina de totes les propostes ens quedem com a classe? Us presento l'ascensor. L'ascensor és una dinàmica en la que haureu de presentar i raonar per què heu decidit el vostre dret i per què us agradaria fer-lo. Totes les creacions començaran a la planta baixa i la primera que arribi a dalt de tot serà la guanyadora. Cada un dels grups haurà d'anar introduint de manera ordenada i seguint les indicacions del vostre professor o professora les propostes que heu anat creant. Un cop tots els grups hagin introduït a dintre del tauler les propostes, començarà el joc de veritat. En cada moviment haureu de raonar el per què vosaltres voleu pujar o baixar la proposta que decidiu. Es podrà fer un moviment per torn i grup. Què vol dir? Que cada 4 persones podran decidir si una proposta la volen pujar un pis o baixar un pis. Al llarg dels diferents moviments de tota la classe acabarà venint una que arribarà a dalt de tot. Aquesta serà la guanyadora i la que haureu de treballar com a grup classe per presentar a la guia jove del Dia de la Diversitat. Ho heu entès, oi? Al final no era tan difícil. Doncs que comenci el joc! Realitzeu la dinàmica de l'ascensor per al dret i per la creació. Una vegada ho tingueu, haureu acabat la feina prèvia a les jornades del Dia de la Diversitat.